vull demanar a les forces catalanes que es faci un gran esforç. Un camí d'estabilitat, de diàleg, d'acord, seria el millor. No té cap mena de sentit que s'entri a debatre, s'entri a parlar de possibles acords de pressupostos a nivell de l'Estat si no hi ha moviments. Bé, doncs estaven fent aquesta encaixada a mà Pedro Sánchez, Pablo Iglesias, perquè havien arribat a un acord pressupostari que ara busca també l'acord, el suport per part de les forces independentistes. Professor Santiago Niño Becerra, tenim molts ingredients avui per tractar en aquest espai econòmic del Tot es Mou. Parlàvem abans de les previsions pessimistes del Fons Monetari Internacional a nivell mundial per l'any que ve, però també per aquest i també concretament per la situació que està vivint l'Estat espanyol. Però en paral·lel també s'estan negociant tots aquests pressupostos. Bé, aquests pressupostos, per el que jo he llegit, existiran, no aquests, els que siguin, existiran per ordre de Brussel·les. És a dir, d'entrada, el govern no era molt partidari de treure uns pressupostos. Inclús es va parlar en el seu moment de prorrogar els pressupostos. Ara, Brussel·les vol que Espanya tingui uns pressupostos. Perfecte. S'han posat a la feina. I ara aquí estan discutint de si pujaran això o l'altre o de més allà, i aquests impostos i l'altre i aquell per arribar... Però si al final... Això és, sota el punt de vista, això és parlar per parlar, perquè al final es faran els pressupostos que Brussel·les digui. És a dir... És a dir, no cal que discuteixin tant? A veure... Brussel·les marcarà l'autopista per la qual ha de marxar l'economia espanyola? Per descomptat. És a dir, a veure, aquí hi ha un horitzó que de moment ningú ha canviat, que és arribar al 0% de dèficit d'anar al 31 de desembre del 2020, que després veurem que això ningú, que per part d'Espanya és impossible. Llavors, a partir d'aquí, aquests pressupostos seran uns pressupostos, jo penso, que de tràmit per arribar al 2019. I quan el 2019 es tingui de fer els altres pressupostos, si no abans, llavors és quan vindrà la clatellada. Ja. És a dir, per tant, Brussel·les sí que està d'acord amb aquest augment del salari mínim fins als 900 euros, amb aquest que es paguin més impostos a aquelles rendes que guanyin més de 130.000 euros. Tot això també ho marca Brussel·les? A veure, jo no sé si arriba a tant. A la lletra petita no. Bueno, a veure, jo no sé si arriba a tant. De tota manera, en relació amb el salari mínim, el Fons Monetari Internacional ha dit que ojo. Amb respecte al salari mínim. En el tema de la tassa Google, ja hi ha veus que diuen, jo estic d'acord amb aquestes veus, que si no és europeu, aquest impost, el seu efecte serà bastant limitat. De moment estan parlant, jo crec que el més important és el nou objectiu de dèficit que Brussel·les fixi, i a partir d'aquí s'adaptarà la situació. Bé, anem, si li sembla, explicant una mica què està passant a nivell econòmic, desgranant cadascun dels diferents indicadors. Per exemple, el producte interior brut. Què ens està explicant en aquests moments? Tenim algun gràfic que vostè pot anar explicant també als nostres espectadors? Sí. A veure, i és una cosa molt curiosa, que aquí tenim aquest gràfic, el que és la línia lila, el Fons Monetari Internacional, la previsió que va fer el 9 d'octubre. Sí. La línia groga és el govern el 20 de juliol i a la línia taronja és la darrera notícia que ha sortit fa unes hores, el 15 d'octubre, sobre les noves previsions del govern. És a dir, hem de tenir en compte que, d'entrada, per part del Fons Monetari Internacional, la caiguda és espectacular. És a dir, el Fons Monetari Internacional accepta una línia de PIB, de creixement del 2,65, que això és relativament poc important, de tota manera el govern inclús l'ha baixada. Sí. Però el més important per mi és el que passa a partir de l'any 2018. És a dir, a partir de l'any 2018 hi ha un divorci clar entre el que és el Fons Monetari Internacional i el que diu el govern. Llavors, la pregunta és, de moment que jo sàpiga, Brussel·les no ha dit res. Però per mi el realment important és el que dirà Brussel·les. És a dir, Brussel·les, la Comissió Europea, què dirà respecte a aquestes previsions? Jo l'única cosa que puc dir és que un 1,65% de creixement per a Espanya a l'any 2023, això és la misèria més absoluta. Això significa que Espanya no podrà... Assumir què, per exemple? Assumir els compromisos de dèficit.
Que és molt important. Importantíssim. I que, en conseqüència, la deuta pública no la podrà reduir amb també uns altres compromisos que hi ha, amb la qual cosa, per assolir els compromisos de pagament d'interessos, el que tindrà de fer una retallada brutal de despesa pública. Això en què es tradueix després i com afecta les nostres butxaques? Perquè, de fet, els espectadors que ens estan veient tots plegats, el que volem saber són totes aquestes xifres que parlen de macroeconomia, com afectarà després el nostre dia a dia? Sí, a veure, s'ha publicat una enquesta, em sembla que l'ha publicat El Mundo, que parla de la sensació que té a l'espanyol mitjà sobre la pressió fiscal a Espanya. És molt curiós que per al 35% de la població espanyola la pressió fiscal a Espanya és insuportable i per al voltant del 15% és forta. És a dir, tenim un 40% de població espanyola que diu que és que es forta... Que es queixa d'això. Que es queixa, sí. Diguem-ho així. Clar, però, és a dir, amb aquestes previsions de creixement, això significa que si Espanya no pot pujar la pressió fiscal, la pot pujar una mica, bueno, evidentment, a veure, per l'article 29, demà es pot pujar l'impost de la benzina o la llum, etc etc, però llavors això tindrà conseqüències. Amb la qual cosa, per on vindrà l'ajust? Jo no crec que vingui per la part dels impostos, sinó que vindrà per la retallada de la despesa pública. És a dir, copagament sanitari, etc etc. Ja s'està inclús parlant del copagament educatiu a les escoles. Però això castiga la societat, diguem que les classes més vulnerables. Sí, no, clar, evidentment, clar. De tota manera, recordi que l'anterior ministre d'Economia britànic, en una entrevista a la BBC, li van preguntar o li van dir, escolti, però amb aquests plans que té el govern, qui més patirà és la gent de baix. Clar. I ell va dir, bueno, com sempre, sempre és així. És a dir, que, bueno, sí. Això és cert, sempre sí. És així. Sempre sí. Són ells els que sí. Pateixen més, evidentment. Tenim altres gràfics per poder anar explicant als espectadors pas a pas quina és aquesta evolució de l'economia i com afectarà les nostres butxaques. El dèficit. Què passa amb aquest dèficit? Que s'ha de complir, el dèficit. Per què s'ha de complir tant sí o sí? Què passaria si no es complís? No complir el dèficit... A veure, hi ha dos nivells de no compliment de dèficit. És a dir, disparar-se, que el dèficit es dispari, o bé que no s'assoleixin els compromisos i a la vegada es digui, bueno, no, però farem el possible per complir. La segona, si t'ho permeten, passen relativament poques coses. Si passa el d'abans, és a dir, que és el que sembla que és per on va el govern italià, de tota manera veurem què passa al final, la prima de risc es dispararia, llavors el preu del deute públic espanyol es dispararia i llavors es tindrien de pagar més interessos del deute. Bé, anem a aquest gràfic. Recordem que Espanya té un compromís, ja es veu que ara ja per ara és teòric, d'arribar al 0% de dèficit el 31 de desembre de l'any 2020. El govern espanyol, el 20 de juliol, va fer, sota el meu punt de vista, un pressupost absolutament de ciència-ficció, una exposició de ciència-ficció, que deien que el 2021 Espanya tindria superàvit. Llavors, això és, evidentment, de ciència-ficció. Aquest govern, el govern de Pedro Sánchez, ja diu que arribarà a un dèficit del 0,4. Però el Fons Monetari Internacional diu que això no es complirà en absolut i que inclús el dèficit arribarà, pujarà, o sigui, primer puja una mica, després baixa, però acaba en el 2,73. Sí. Llavors, això és molt important. Si la Comissió Europea li accepta això a Espanya, si li accepta, això significa que la situació econòmica espanyola és gravíssima i que la Unió Europea, la Comissió Europea, sí. Perdó, està reconeguent que Espanya no pot assolir, per el creixement que hem vist abans, no pot assolir els compromisos de dèficit. Està a la UBI i, sí. no pinta que pugui baixar planta. Exacte, exacte. Tal i com suena. A partir d'aquí? Sí. Des d'aquest pronòstic tan pessimista, quina seria una possible solució per a complir aquest dèficit? Que... No, el dèficit ja no es pot complir. És a dir, aquest dèficit del 0% ja és incomplible. És a dir, ja ni a l'actual govern, ni a l'actual... El govern de Mariano Rajoy, sí, per ell sí,
torno a dir, ciència-ficció, però aquest govern ja diu que no s'assolirà aquest dèficit del 0% el 31 de desembre del 2020. Ja ho acceptem. Ja ho acceptem. D'aquí al 2023, és a dir, anem més enllà, anem al 2025-2027, amb aquesta xacra, amb aquest dèficit que portem a la motxilla, que és un dèficit que no et podem tolerar perquè les xifres macroeconòmiques ja ens estan posant tots els llums d'alerta. Què pot passar els pròxims anys, més enllà del 2023, bueno, per exemple? Si això s'està complint amb aquest tipus de xifres que estem avui explicant, eh? Si es compleixen les previsions exactes del Fons Monetari Internacional, que el més interessant d'aquestes previsions és la tendència, jo diria que el 2025 l'economia espanyola estarà absolutament destrossada. Però totalment, perquè això, torno a dir, s'ha de barrejar amb el creixement aquell tan ridícul que hem vist abans de l'1,6%. Ens estan veient molta gent en aquest moment i possiblement els espectadors es pregunten, i jo què puc fer? Jo puc fer alguna cosa? Individualment podem fer alguna cosa per, ni que sigui per preservar l'economia familiar? Bueno, a veure, ara ve la segona part. Això que està passant a Espanya, que hem comentat d'Espanya, algú semblant està passant a Itàlia, per exemple. Uh-huh. I algú semblant està passant a Bèlgica. I algú semblant està passant, encara que no ho sembli, a Alemanya. Que això ja són paraules majors. Que passi també a Alemanya, quan passa a Alemanya... Sí, però per què? És a dir, a veure... excepte països com Holanda o Dinamarca, que no tenen absolutament ningun problema, aquí ja tenen superàvit pressupostari, en realitat, en la majoria dels països, de la resta de països, el que passa és que hi ha dos països. És a dir, per exemple, Itàlia. Itàlia és l'exemple més típic. Al nord d'Itàlia, és a dir, al nord d'Itàlia em refereixo d'Emília Romana cap a dalt. Aquesta zona d'Itàlia sí que pot complir el compromís de dèficit, al sud no. Passa com Espanya, Catalunya, sí, que pot complir aquest dèficit, sí, i que, per tant, tot això lliga amb el que ens comentava l'altre, sí, dia, que Catalunya serà econòmicament independent, sí, sí, aquest any ja. A Bèlgica, passa el mateix. Bèlgica no pot complir, però Flandes sí. Alemanya hi ha una Baviera pot... Però si... Bueno, suposo que ho sap. A les darreres eleccions que han hagut a Baviera, sí, ja una de les línies de publicitat electoral era que estaven venint un milió d'alemans dels estats pobres, uh-huh, cap a Baviera. Uh-huh. És a dir, la figura aquella de l'Europa a dues velocitats és real. I ara cada vegada això té un més força. Més força. Per què? Perquè es veu que econòmicament hi ha dues Europes clarament. És a dir, Espanya no pot complir aquest dèficit. És impossible. Però Catalunya sí, ho deia vostè fa pocs, sí, dies aquí, en tot es mou. Catalunya, Euskadi... Sí que poden. S'escolta a si mateix, sisplau. Dia en un moment donat que Catalunya seria econòmicament independent molt aviat. No sé si ho manté... No, ho continuo pensant, sí, sí. Que sí. Catalunya sigui independent abans que acabi el 2018. O similar. Un estat lliure associat. Abans de que acabi l'any, està dient vostè, eh? Està dient abans del 31 de desembre del 2018. O sigui, sí, queden 4 mesos. Sí. Aleshores, quedaven 4 mesos, ara ja en queden 2 i mig. Sí, però és que jo torno a dir, a mi em va deixar molt frapat aquestes previsions del Fons Monetari Internacional. Ja. Realment són molt dolentes. Jo, clar, és a dir, per al que ens està veient, si no sap una mica d'economia, bueno, això li pot dir poques coses. Però per això el convidem a vostè perquè és molt didàctic explicant, sí, la macroeconomia, sí, i arriba en els espectadors. Són unes previsions aquestes al fons molt dolentes. Teníem altres indicadors que volíem anar repassant. Sí. Què passa amb el deute o què passa amb l'atur? Anem al deute, va, som-hi. Bé, el deute, com podem veure aquí, la línia blava és la del govern, el 30 d'abril, i la línia lila és la del Fons Monetari Internacional del 9 d'octubre. Mm. Jo, abans de tot, sí, he de dir que, segons el Tractat de Maastricht, la línia vermella, en quant al deute, comença al 60% del PIB. I segons inclús el govern del Partit Popular, el millor del moment estaria en el 89%, segons el fons, sí, estaria, sí, en el 92%. És a dir, és el que dèiem abans. Espanya té un problema de deute públic brutal, que li costa l'any 30.000 milions d'interessos. A la vegada no creix lo suficient per reduir el deute, perquè necessita un deute per finançar el dèficit. Ergo, no pot complir els dèficits. Exactament.
És a dir, aquest percentatge de deute és gravíssim, és molt greu, molt greu. És a dir, si una família, perquè també tot ho hem d'anar traduint amb el que el nostre dia a dia, si una família s'endeutés com està endeutat l'estat espanyol en aquests moments, no podria viure. Bueno, això significa perquè... A veure, el que ara diré no és exactament igual, eh? Però això significa que una família té un deute que equival... Bueno, que no. Que de mitja, totes les famílies espanyoles tenen un deute que equivalen al 92% dels seus ingressos. Clar. Vostè sabia que de deute públic... Vostè. Sí. I jo també, eh? Sí. I aquest senyor que té porta la càmera. Sí. I el nadó que acaba de néixer ara, tenen un deute de 24.000 euros. Així ja per... quan et lleves, quan surts de casa, sí, sí. Ja tens, ja portes sempre la motxilla. Sempre, permanentment, permanentment. Un deute públic... Quin vertigen. Sí, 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 sí. Llavors, clar, com s'amortitza el deute? La deute s'amortitza a base de creixement. Si no creixes el suficient i tens un dèficit que no pots cobrir, has d'emetre deute públic per continuar financiant el dèficit. Una dada que ens parla de que sembla que podem estar creixent podria ser l'atur, que potser és la dada que ha millorat més. Ha millorat. Ens agradaria que, sí, que ens ho expliqués també. Anem a l'atur. A veure, en aquest gràfic tenim la previsió, la groga, la línia groga és el govern espanyol el 20 de juliol, és la del Partit Popular, i la línia lila és la del Fons Monetari Internacional. A veure, jo en el tema de l'atur a Espanya sóc molt... molt escèptic, sincerament, per dues raons. Primer, perquè a Espanya hi ha una economia submergida molt, molt, molt important. Molt important. Això significa que hi ha una ocupació que està submergida. Mm. Però, per altra banda, hi ha una subocupació brutal que les estadístiques no recullen. I aquesta economia submergida també tendeix a créixer? Aquesta economia submergida també tendeix a créixer. Sí, però va, d'alguna forma, paral·lelament a l'economia. A la vegada, a més, jo penso que cada vegada aquesta economia submergida cada vegada tindrà menys importància, perquè, clar, aquesta economia submergida no paga imposició directa i l'Estat necessita ingressos, més d'impostos. Bé, llavors, aquesta economia submergida, és veritat que està ocupant persones que no estan recollides a les estadístiques d'atur, o no totes, però, per altra banda, hi ha un nivell de subocupació absolutament brutal. Què vull dir amb això? Imaginem dues persones. Vostè sap que la jornada legal són 40 hores a la setmana. Uh-huh. Si tenim dues persones que estan treballant una 20 hores i l'altra 20 hores, entre les dues està treballant 40 hores, però... Això és com si una persona d'aquestes dues estigués aturada. A l'estadística espanyola no recull això. I per tant és una trampa. Sí. Es fan trampes al solitari, que sí. Dèiem abans. Jo una vegada, el senyor Celestino Corbacho, quan era ministre de Treball, amb un programa, amb La Ventana, amb Gemma Nierga, que el va portar i li van fer, sí, preguntes, sí. Jo li vaig preguntar al senyor Celestino Corbacho que per què Espanya no comptabilitzava la subocupació. Sap el que em va dir el senyor Corbacho? Em va dir, no ho sé. El senyor ministre de Treball, eh? Uh-huh. És a dir, aquí a Espanya les estadístiques d'atur jo penso que s'han de mirar en moltíssima... Perspectiva. Sí, perspectiva, perquè no són reals. Doncs, Santiago Niño Becerra, jo el convido a que continuem mirant aquestes xifres, aquests indicadors una mica en perspectiva. Avui hem fet un diagnòstic i serà qüestió d'anar veient com evoluciona l'economia també els pròxims mesos, i més encara després del pronòstic que vostè va fer aquí en aquest programa, i és que Catalunya seria independent ja de l'Estat espanyol a jutjar per la situació econòmica pròpia de Catalunya en relació amb l'Estat abans de finals d'any. Gràcies, repeteixo.